Banyos, banys. Els cognoms no es tradueixen. Millor, perquè arrambades no em sona bé. T'he de fer una pregunta i necessito que siguis sincer. Sí, d'acord. Em poses. És que tens un pompijo que els a la Meridiana... Però què dius? Ah, no era això. Segur que no investireu a Mas. Esclar que no. Mira, com va dir Sant Agustí, un sol home es pot sacrificar per tot un poble. Que sí, però que sí, perfecte. Tornaran a haver eleccions i Ciutadans ho petarà. Jo no estaria tan contenta. Perquè si no l'investim, de què parlareu a la pròxima legislatura? Què vols dir? Que us repetiu més que una piruleta de ceba. El senyor Mas és un irresponsable. El senyor Mas no parla de la corrupció del seu partit. El senyor Mas promet gelat a tots els nens de les escoles. I que Ciutadans tenim molt més arguments, eh? Sí? Quins, va? Ara no me'n surt cap perquè el senyor Mas centralitza tots els temes en ell. Mira, jo de vosaltres l'investiria. Sí, home, a Ciutadans Ciudadanos mai farien president el candidat d'un partit corrupte. Cifuentes! Oh, Susana Díaz! Mira, jo no estaria tan content perquè si no investiu a Mas i tornen a haver eleccions, com tirareu endavant el procés rupturista? La culpa és del senyor Mas, que és personalista i vol centralitzar tot el procés en ell. M'ha semblat sentir que la culpa és del senyor Mas? Ara entenc per què et molo. Et puc fer una pregunta, diguem-ne? Sí. Investireu Mas a la propera votació? No! Però tu no vols que l'investim? Sí, esclar.